Castellfort entra al complet a la Mancomunitat Comarcal dels Ports. Aquest fet comporta alguns canvis per a la localitat. La gestió dels serveis socials ara és a càrrec els professionals de la Mancomunitat. S'incorpora al Pla de Competitivitat Turística dels Ports. Per tant, s'inclou a Castellfort. Al projecte, els Ports és autèntic i al Center GR 331. Camí de conquesta. Un fet visible de la incorporació ha estat la instal·lació a l'entrada del municipi del monòlit distintiu, del qual gaudeixen els pobles de la comarca dels Ports, que formen part de la marca, els Ports. Castellfort compta amb un ric i variat patrimoni dels edificis monumentals que formen el casc antic del municipi, fins a ermites importants de la província de Castelló. Al terme trobem també un poblat ibèric i l'imponent paratge natural Rambla Selumbres, a més de nombroses construccions de pedra en sec declarada Patrimoni Cultural Immaterial de la UNESCO. Dins l'extens terme municipal de Castellfort existeixen nombroses sendes, en què podràs fer boniques excursions a peu, gaudint d'unes bones vistes, i rutes de BTT, per infinitat de camins i pistes en els seus bonics boscos i espectaculars barrancs, per als amants de l'esport i la natura. On els amants de la bici de carretera podran gaudir dels seus recorreguts per carreteres tranquil·les i poc transitades. Per tot això i molt més, Castellfort es converteix en destí turístic molt recomanable.